Celebrem amb orgull. Jo celebro que sóc la Marta. I jo l'Àlex. I jo l'Anny. Jo celebro que sóc el Quim. Celebrem que som com som. La Diputació de Barcelona treballa al costat dels ajuntaments per erradicar l'LGTBI-fòbia i construir pobles i ciutats orgullosos de la seva diversitat sexual i de gènere. Diputació de Barcelona.